Son Espases i el Parc Vit connectats a Palma mitjançant el metro. Aquest és només un dels projectes del nou pla director sectorial que es troba actualment en fase d'exposició pública, però també ho és el tren de Llevant. El tren de Llevant forma part d'un dels projectes troncals que hi ha en el pla director sectorial de mobilitat. I aquesta està quantificat i, per tant, és un projecte que juntament amb la resta de projectes estan damunt de la taula en fase ara d'estudi per part del govern d'Espanya. Canviar el model de transport públic dels darrers anys i fomentar el seu ús, amb, per exemple, noves concessions pel transport per carretera, augmentar les freqüències, canviar els autocars antics per altres més sostenibles i amb rutes més directes cap a Palma o altres municipis. Des de la Conselleria de Mobilitat han mostrat també la seva satisfacció pels busos llançadora cap a espais naturals. Estrany, Cala Salmonia i Formentor. Per aquest darrer, després de la primera prova d'enguany, s'estudien altres alternatives per evitar-hi embossos i malentesos. Mos hem de plantejar si qualsevol tipus de restricció ha de ser ja des d'un moll de Pollença, no des de la plaça de Formentor. Un moll de Pollença hi ha més aparcament gratuït, i per tant, llevaríem un dels problemes que hi ha, tant a la plaça de Formentor com en un mirador de la Creveta. A més, aquest mes de novembre ja s'haurà electrificat al 100% la xarxa ferroviària de Mallorca, que permetrà connectar-se a Pobla i Manacor amb Palma sense haver de passar per l'estació de Llas. També es valora positivament l'experiència del tren nocturn. Pel que fa al servei de busos que connecten l'aeroport amb diferents municipis turístics, l'Aerotip també ha experimentat un augment d'usuaris d'un 25% en només un any.